Ei, bojos i boges. Mantenir la casa neta i ordenada és una d'aquelles coses que a tots ens agrada, a condició de que no ens suposi massa esforç. El problema és que com més bruta i desordenada és més difícil arribar a l'estat òptim. Això em va passar amb les bicis. Mentre la meva bici i les de la canalla ocupaven massa lloc i s'estan convertint en un autèntic mal de cap. Uns mesos enrere havia trobat en una de les ferreteries més grans de la ciutat un aparell per penjar les bicis del sostre. Jo ja coneixia els ganxos per penjar-les de la paret, però en la meva situació actual aquesta solució no era possible. Així que, veient-les venir, em vaig comprar un d'aquests aparells per provar. Encara no tenia les bicis dels nens, però tenia el pressentiment de que em podia ser útil. Així, després d'uns mesos, em vaig decidir a instal·lar-ho. El sostre de casa meva és altíssim, una casa antiga que en la part més alta el sostre mesura uns 5 metres. I com té el sostre de volta catalana, no tenia clar com instal·lar-ho. Em feia una mica de por instal·lar-ho al mig de la volta, així que, tot i que era conscient de les dificultats per foradar el formigó, vaig optar per instal·lar-ho a la biga. I en comptes d'utilitzar pocs forats de gran diàmetre, em vaig decidir per diversos forats de diàmetre petit, 3-4 mil·límetres. No us vull enganyar, no va ser fàcil, però va funcionar. I el resultat va ser tan bo que vaig decidir fer-ho amb totes les bicis. El procés de pujar i baixar les bicis triga uns 5 minuts. Cal anar amb una mica de cura perquè no s'escapin els ganxos del manillar o del seient. Però gràcies al sistema de politxes i un fre de seguretat que impedeix que la bici caigui, el procés és en realitat un joc de nens. Ara puc gaudir d'una casa més buida i unes bicis que puc fer servir quan em vingui de gust. Aquest sistema és vàlid per sostres més baixos, però si el teu sostre mesura menys de 3 metres, potser la millor opció siguin els ganxos de paret com aquests, en el que pots arribar a penjar més d'una bici, fins i tot. En aquest cas, jo ho vaig fer servir per penjar aquesta escala enorme que no sabia on guardar. Per aquest altre sistema necessites una paret buida, però no t'has d'amoïnar per donar-te amb la bici al cap. Fins que ens olorem. Smell you later.